Molt bona tarda, companys. Doncs mira, jo el que he fet és desplaçar-me fins a l'Ajuntament de Tarragona justament per parlar d'una cosa que a mi m'agrada fer molt, bàsicament perquè és la meva feina, que és caminar. I és que justament hi haurà la 32a mitja marató, més 10K, de la ciutat de Tarragona, que es celebrarà dins de poc, el diumenge 5 de novembre, dins de poc menys de dues setmanes. I és que tot just és un dels esdeveniments esportius de la ciutat que més es viuen i que més es viuen amb una gran i alta participació. I tot just m'acompanya la millor persona per poder parlar-ne, Bernat Álvarez, el conseller d'Esports de l'Ajuntament de Tarragona. Moltes gràcies per acompanyar-nos uns minutets a Carrer Major. Encantat. Has dit que el que t'agrada a tu que és caminar, però això és córrer, que és diferent, Sí, sí, això és córrer, això és córrer. Jo la cosa és que quan les maratons o coses així me les prenc més tranquil·lament, jo sóc el que arriba, però més tard. Ja està bé, no? Però que arribar ja és un premi, ja té. De fet, a moltes curses els que arriben, els que acaben la cursa tenen premi també, no només els que fan marques o guanyen, no? Doncs escolta, un premi per mi, que jo com a mínim acabaré la cursa. En tot cas, parlem de la cursa de veritat, en la qual s'espera una altíssima participació. I és que clar, quan estem parlant d'un esdeveniment que té 31 edicions al seu darrere i que ja serà la 32a, clar, és que crida l'atenció, no? Sí, això vol dir que ja té un pozo, no? I que hi ha molta gent que ja l'ha corregut i que té ganes de seguir corrent-la i que la gent s'hi fixa, perquè fa molts anys que es fa. I com tu deies, estem molt bé d'inscripcions, més de 1.100 llargs, i esperem arribar als 1.500, que és el topall una mica que a nivell logístic també ens interessa. Així que de moment molt contents d'animar aquesta última empenteta perquè la gent acabi d'apuntar-se, però estem molt contents de com va la cosa. Fins quin dia tenen de límit per poder-se inscriure? Fins al dia 4. El dia 4. Fins al dia 4, és a dir, que encara teniu una mica de marge per poder-vos apuntar. En tot cas, és això, espereu una alta participació, us agradaria arribar amb aquest topall de 1.500 persones. Clar, per tindre en compte de que hi hauran possiblement 1.500 persones participant per un recorregut que va doncs, per tota la ciutat de Tarragona, imagino que hi ha una organització darrere, uns voluntaris darrere, que és molt important la seva tasca, no? Sí, hi ha molta feina darrere. A nivell logístic s'ha d'involucrar molts actors, com són els propis veïns, voluntaris, Guàrdia Urbana, la gent de Patronat d'Esports, gent de Protecció Civil, tota aquesta gent fa una feina molt gran, perquè com tu dius, són molta gent, un recorregut llarg, exigent també, i poden passar moltes coses i hem d'estar preparats per tot. Però com et dic, portem moltes curses darrere, la gent està molt preparada, Patronat d'Esports té uns excel·lents professionals, la gent de voluntaris, Protecció Civil, com et deia, Guàrdia Urbana fa una feina excel·lent, així que per aquesta banda estem tranquils. I quan parlem d'aquests participants, una mica quin és el perfil de persona que arriba? Perquè clar, quan estem parlant de més de 1.000 persones, és que hi ha molts perfils diversos, imagino que la majoria d'ells van més ràpid que jo, però en tot cas, quin seria el perfil de participant d'aquesta mitja marató? Hi ha de tot. Hi ha la gent que va fer marca, que vol córrer perquè fer una bona marca, tot i que Tarragona no és un lloc excessivament bo per fer marques perquè té molta pujada i baixada, però la gent que vol fer les seves marques o perquè s'està preparant també per curses més exigents futures, la gent que vol participar simplement perquè li agrada córrer i la gent que fa per un tema social, vol anar acompanyat d'algú i córrer, amb algun familiar i vol passar una jornada lúdico-esportiva tranquil·la i passant-s'ho bé. Així que el perfil, com tu deies, quan tens 1.500 participants hi ha gent de tot. I podrem veure el conseller participant-hi? Bueno, per desgràcia no, m'hagués agradat, però vaig fer mal, porto ja tres curses aquest any, vaig fer mal la cursa de fa dues setmanes i tinc un petit trencament fibril a la cama i no la correré per precaució. Però m'hagués agradat la de 10, la mitja no m'hagués atrevit ni la de 10, que l'ha fet alguna vegada, alguns anys que l'ha corregut, m'hagués agradat, però aquest any no serà possible. Bueno, ja serà possible l'any vinent, la 33a edició de la mitja marató, en tot cas això ja en parlarem dintre d'un any. I ja com a darrera pregunta, a veure, dels consellers que hi ha m'han passat un parell d'aquí de l'Ajuntament de Tarragona per la meva furgo. Tu potser ets un dels més coneguts a nivell d'audiència i molts te'n recordaran per al Club Bàsquet Tarragona. Jo només te volia preguntar, com és això d'allà definitivament haver penjat la samarreta d'entrenador del CBT i haver-te dedicat en aquest nou rol com a conseller d'esports? Bueno, al principi, sobretot ara quan van començar els partits del club,
pues, te sents una mica estrany, no? Però bé, ho porto bé. L'estrès, el dia a dia, té tanta feina que fa que tampoc t'hi paris tant a pensar. També com segueixo, entre cometes, mirant coses de bàsquet i al final estàs intentant, ni que sigui les estones que tens lliures, però sempre aprendre, no estàs desconnectat del tot. Però sí que el dia a dia, bueno, se m'ha fet una miqueta estrany al principi, però ara ja estic acostumat. No tinc massa temps per parar-me a pensar de moment amb això, de moment. Més estressant ser conseller que entrenador del CBT? Sí. Ara, de moment, sí. És veritat que els moments de partit tenen una intensitat, no? Moments previs de partit, quan prepares els partits, els plans de partit, comences a pensar en coses que, del partit, doncs són estressants, i el partit en si també, però aquí les altres hores, entre cometes, d'entrenament són més tranquil·les. Aquí l'estrès és potser un nivell no tan alt, en el moment amb aquest pic, però és un nivell mig molt més alt que quan estàs entrenant. En tot cas, te deixem que continuïs treballant amb la pilota, no, com a conseller d'esport, però en tot cas sí que t'agraïm perquè ens hagis acompanyat uns minutets per parlar d'aquesta mitja marató. Bernard Álvarez, conseller d'esports de l'Ajuntament de Tarragona. Molt agraïts. Agraït a vosaltres. I ja sabeu, companys, mitja marató de Tarragona, encara teniu uns quants dies per a inscriure-us. Escolteu, si teniu ganes de fer una mica d'esport, no fa falta que aneu a per la marca, però ja ho teniu.